Francisco Vilaplana Albenca. Naix a Manises el 2 de novembre del 1930 i rep este reconeixement a títol pòstum, ja que va morir en el 2003. Fou una persona amb una veu de baríton extraordinària, que quan cantava tremolaven les parets on assajaven. Recordar no, perquè no estava, però sí que recorde que comentar, hi havia una dona que li diuen Doña Consuelo, que tocava l'orgue en la parròquia. Estava ahí un cantoner que no sé si encastarà, però sí que ha estat fins fa poc. I aquesta dona se dedicava a tocar l'orgue en totes les misses i anava ensenyant als xiquets i tot això. Això que em recorde jo, que jo he arribat a conèixer a la dona aquesta, ja de molt major. I sé que és començar per ahí, de jovenet, vamos. Des de molt jove va participar en el grup de teatre de la parròquia de Sant Joan Baptista, especialment en Belens i Morts i Passions, que representaven en el Teatre Patronat. En el teatre era més ell de cantar, era més de cantar, entonces no és que era molt en el teatre, algun paperet i això haurà fet, però eixia molt en la Morts i Passió, en el Belens i tot això, entonces aquestes obres eren més llargues i eren cantades i tot, entonces eixia de Caifás, que és el sumo sacerdote que va en contra de Jesús i tal. Una veu molt potent. No és que no ho diga jo, sinó que m'ho ha dit tot el món, que la seva veu quan cantava se notava que estava ahí. Va participar en la sarsuela Catiusca que l'Orfeo Cantifum va representar a l'Auditori Germanies. Pues anécdotas sobre el teatro, pues hi hagué una obra, una sarsuela, que se deia Catiusca, que s'enjuntaren en un altre grup de València, del Col·legi Sant Josep. Entonces, allà hi havia un director. Este home o este xic, perquè era un poquet jove, li s'ensenyava prou un poc més tècnicament de cantar. I van fer aquesta obra. I aquesta obra me xocava, perquè jo tenia 17 o 18 anys per ahir, i me xocava que veure a mon pare, no és que no cantara, sinó que se posara a ballar. I damunt en ruso, me n'eixant les cames, per amunt i per avall, i dic, si este home, a mi me passava quasi un pam, i estava hermós, no estava molt gordo, però estava posar-se allí en l'escenari este de Germanies a ballar. En la vida l'haguera vist, no l'ha tornat a veure, només que en aquest moment ballar en el teatre. El teatre sí que fa fer coses que no se ho cregam. Fou una peça fonamental en el grup del cor parroquial del grup folk Gent que Canta, que es va formar en els anys 60 i posteriorment va continuar con tots els integrants del grup Gent que Canta en l'Orfeo Cantifum. Bueno, pues lo més emocionant que l'he sentit jo dir, cantar, perdó, va ser en la boda de la meva germana. La meva germana Mer se casa i en la comunió ell contratar 2 o 3 violins i no sé si n'hi havia algú més cantant, i en la missa tot bé. I arriba l'hora de la comunió i se posa a cantar l'Ave Maria. Ja l'Ave Maria per si ja és emocionant, però saber que està cantant un pare va ser molt emocionant. Jo me'n recordo que me ficar la carn de gallina. I mos emocionà tota la família, i a cosins i tot, se van emocionar molt. Va ser un espectacle de veu. Com a membre de Cantifum, primer en l'Orfeó i després com a Ateneu, va prendre part l'any 1977 en la representació de l'obra sacrolírica La Mort i Passió, que es va representar al Patronat. Ell feia el paper de Caifás i amb ell les principals veus, tant d'homes com de dones, que en aquells anys hi havia a Manises. Me cridaven per telèfon a mi i jo ho diguia en un dinar, ho diguia als meus germans, a Paco i a Mer, i a ma mare. Ma mare té ara 94 anys, entonces li costa entendre les coses, però bueno, li ho explicaren i s'alegra molt, Diu, més vale tarda que nunca, perquè ja fa 20 anys, però s'alegra molt i ja, ell sí ha de no sé què, i sí ha de no sé quantos, i paga així la Mort i Passió, Belens i tot. Este reconeixement significa que és un home que ha estat ahí, que ha sigut molt volgut també, que ho hem notat en la gent quan ell falta, però ho hem notat que la gent estava en ell, que era un home agradable, no tenia problemes, tenia els seus problemes, però que no creava problemes, tot era ajudar, que si fa falta uno que canta allà, pues ahí està el tío Paco,
per lo que farà falta i això. Una gran persona, millor amic i que sempre estava disposat a posar la seva veu per a enaltir la música. Bueno, pues jo tinc que dir que és una veu que no... que tal que hagin passat 20 anys que no estiguem ahí, encara te sona dins del cap, encara estàs... Quan sents una veu pareguda, perquè no era l'únic, lògicament, però quan veus una veu així pareguda, sempre se'n recordem del nostre pare, els meus germans i jo, per supost.